Avui hem presentat a la Diputació de València el Pla Municipal de Manteniment de les Escoles, una vegada més en col·laboració amb la Generalitat, en aquesta ocasió amb la Conselleria d'Educació, Cultura, Investigació i Esports. Hem presentat aquest pla que podem dir que ens ompli de satisfacció perquè podrem arribar a aquells llocs on l'infrafinançament municipal fa impossible que els nostres ajuntaments puguen cobrir la necessitat del manteniment de les escoles. És cert, com tots sabem, que el manteniment de les escoles d'infantil i de primària és competència municipal, però tenint en compte l'infrafinançament que estan patint els nostres ajuntaments, en moltes ocasions no poden arribar a cobrir aquestes necessitats i ens trobem en un parc d'escoles que està molt envellides. Varem fer un pla de manteniment que es dirigirà exclusivament a finestres i portes i que incidirà, en aquest cas, en 44 municipis, en 44 centres de diferents municipis de totes les comarques, de 14 comarques, però tenim vocació i voluntat de continuïtat, que l'any que ve aquestes ajudes puguen arribar a altres poblacions i així també intentar que al llarg de la legislatura poder arribar al màxim nivell de poblacions. Com s'ha dit, és un exemple claríssim d'allò que hem dit sempre, i és que la col·laboració entre les diferents institucions per tal de millorar la vida de les persones. Ho vam dir des de l'inici de la legislatura, era una legislatura en la que s'anava a posar al centre a les persones i sobretot els serveis prestats independentment de quines institucions són les que el presten. I avui així ens reunim la Conselleria, que no és la que té la competència en el manteniment dels centres educatius, en aquest cas en les escoles que són els municipis, però que evidentment si tenim les escoles millor mantingudes tindrem una millor qualitat educativa i precisament per això ens vam implicar a la cridada de la vicepresidenta l'any passat de la Diputació i és en dir en què podem ajudar als municipis per tal de millorar la qualitat educativa i en aquest sentit en aquella reunió ja vam determinar que el que es podia fer era ajudar precisament als municipis a fer allò que és competència del municipi, que per tant la Diputació hi pot ajudar, que és el manteniment dels centres d'infantil i primària.